Avui som a la Sagrera. Hem vingut a veure un graig amb un vado on, per més que tu vulguis, és impossible aparcar davant. Doncs això ho veurem d'aquí una estona. Què és això? Per què serveix? Si vol que li digui, no ho sé. Yo verdaderamente, pues no sé. Jo em sembla que no sabem quasi ningú de per què es fa aquí. Poder no ho sap ni el que la va fer. Jo em sembla que no. Vostè hi ha entrat mai aquí dins o no? Si li he de dir, no hi he entrat mai. Animémonos! Avui, la Teresa Mirats, de 82 anys, que fa des dels 6 anys que viu a la Sagrera, entrarà per primera vegada amb aquesta plaça que no sabem què és. Estic tan emocionada que se m'escapa el pipí. Quan vulgui. Pues mira, la primera vegada no hi he entrat mai. Mai. Acabamos de vivir un momento único. I què? Què se sent? És que no ho sé. Perdoneu, és que estic emocionada. Els homes s'hi pixen aquí a la plaça? No, aquí sí. Jo els he vist aquí arrepats quina- en un arbre, sí. Merece la pena que sean investigados. Per això ple dia, Així, a la llum del dia. Com que visc aquí, esclar, quan vaig al Condis, doncs passo molt per aquí. El programa sempre allà on hi ha la notícia. Avui tinc una clínica aquí darrere. Odontologia i podologia. No hagués dit mai que pogués anar junt, això. Aquí, tant t'arrenquen un queixal com t'arrenquen un ull de poll. Mentre no passin la pedra pomez per la llengua. És una bajanada, és una absoluta imbecilitat, És que per més que miro no ho entenc. Con todo el cariño, pero becarios no, ¿eh? Vale, becarios no. Quina explicació... Doncs no en té cap d'explicació. Creo que fueron abducidos. Però per què no protesten els amos del garatge? No deuen tenir cotxe. Però llavors, si no tenen cotxe, el paguen, el gual? Tenir qual. Perquè hi ha molts guals, també, que jo diria que no es paguen. Miri, això ara, d'una manera bastant absurda, s'ha complicat bastant, no? Doncs fins aquí l'entrevista amb la Conxita. Gràcies, Conxita. Doncs de res, a disposar, nois. Que vagi molt bé. Adéu-siau. Adéu-siau. Bueno, un whisky a dormir. Ole tu! Ole tu!